Califòrnia vam visitar empreses tecnològiques com Google, Oracle, Hewlett-Packard o LinkedIn. Vam conèixer la facultat de Stanford i també vam estar amb gestors de capital risc i de venture capital i de seed capital, que no és exactament el mateix. El secret és la gran permeabilitat entre universitat i empresa i aquest mestissatge que es fa entre enginyers i gent d'humanitats de totes les parts del món. Els emprenedors que hem conegut a Silicon Valley venen empeltats de cultures de tot el món. Aquest mestissatge genera un tipus d'emprenedoria que a través de les seves empreses tecnològiques el que pretenen, i de fet ho estan fent, estan canviant el món. Silicon Valley és un model que és difícilment replicable, és molt complex, però sí que crec que hi ha lliçons a aprendre. Jo crec que aquí hauríem de generar les condicions per atraure talent de tot el món, que es pugui juntar i deixar-lo fer. Hauríem d'aixecar les barreres al talent per veure com es crea aquest progrés a través de la tecnologia. Bé, jo crec que el que vàrem aprendre de la visita a Baviera, bàsicament del perquè del seu èxit industrial i la seva solidesa, estava basada en 3 pilars fonamentals. El primer era la mirada a llarg termini, amb investigació, amb recerca i innovació. I vàrem tenir l'oportunitat de contrastar-ho visitant els instituts Max Planck i l'Institut Fraunhofer. La segona era, amb aquesta aposta per la innovació i la recerca, les empreses han sigut capaces de tenir en tot moment una qualitat i una capacitat competitiva que els ha fet tenir capacitat per exportar, i no solament per exportar, sinó també per tenir presència en els altres països, sense perdre mai que el centre de decisió estés a la pròpia Baviera. I la tercera que vàrem aprendre és el model educatiu basat en la formació professional i la formació dual, que ha estat una de les claus de l'èxit de capacitat d'atraure talent per a les empreses, gestionat tot ell per les cambres de comerç, el que ha permès que hi hagi una clara connexió entre les necessitats empresarials i l'oferta educativa. I per altra banda, no em voldria oblidar tampoc de la visita que vàrem fer a l'aeroport de Munic, que ens va ensenyar un model de governança públic-privat, territorial, participat per l'administració pública i per les empreses privades, amb capacitat d'inversió i que han sigut capaços de fer un aeroport de Munic competitiu no sols en Frankfurt, sinó en qualsevol altra ciutat europea. Al viatge a Estònia el que vam aprendre fonamentalment és que la seva aposta per una estratègia marcada feia més de 20 anys per la gent jove i per la digitalització va fer que es diferenciessin de forma molt substancial respecte a tota la resta del món. I a partir d'aquesta estratègia van aconseguir una societat molt cohesionada i totalment puntera amb aquestes noves tecnologies que realment feien que la vida de les empreses i de les persones fos molt més senzilla. Amb el viatge a Catalunya, en canvi, vam redescobrir el nostre ecosistema empresarial fent palès el seu altíssim nivell d'innovació. Vam poder constatar també la seva implicació amb el territori i amb tot el seu entorn. Són empreses molt compromeses amb temes mediambientals i amb la cohesió social. Les empreses catalanes ha quedat claríssim que són motor econòmic i agent de canvi social i al mateix temps ajuden a construir amb el resultat de la seva feina, un futur esperançador i molt més positiu. En el viatge de benchmarking que vam realitzar a Dinamarca vam poder veure en primer lloc l'alt grau de cooperació que existia entre els diferents estaments de la societat per treballar plegats en el que era definir els grans reptes de país transformacionals per poder donar un futur de cohesió i integració en el que era Dinamarca. Per altra banda, va ser molt revelador el veure un país
que estava abordant tots els grans reptes de transició cap a les energies renovables, amb una aposta clara per la innovació i per l'atracció de talent, fent això compatible amb un sistema de pensions i un mercat laboral flexible. I això ens va servir com a referent molt interessant a l'hora d'intentar veure com podíem fer bé les coses millor aquí a Catalunya. Va ser també revelador el veure la percepció social que existia en el país, i és una cosa que ens pot servir per millorar el que estem fent aquí a Catalunya, la percepció social que existia al país amb temes com eren l'educació, el tema de l'habitatge, el tema de l'ensenyament. I, evidentment, el tema que també ens va impactar moltíssim va ser el ser conscients de la baixa taxa d'ocupació, sobretot en l'àmbit juvenil, que existia a Dinamarca, com a conseqüència d'una política molt ben definida de polítiques, diguéssim, d'integració en el mercat laboral per una banda i d'incentius a l'ocupació per altra. Per tant, per tot això, el model de cohesió social que representa un país com Dinamarca ens ha de servir de referent aquí a Catalunya per treballar plegats per establir el que és un estat de benestar que ens permeti treballar per tenir una societat més integrada, més resilient i que doni moltes més oportunitats de cara al futur. A Suïssa n'és un bon exemple el Parc Suís d'Innovació de Neuchâtel, que vàrem tenir el plaer de visitar aquest any passat, on es veu un claríssim exemple de col·laboració pública-privada. Vam aprendre el funcionament d'aquest sistema on la universitat, els centres de recerca, les empreses i el sector públic col·laboren amb una veu única i amb una única direcció per aconseguir que la innovació sigui un element fonamental en la pràctica de tots aquests actors. Suïssa ha sabut redissenyar la seva indústria rellotgera passant a una nova indústria molt tecnològica i molt competitiva d'abast mundial. Ha fet de la innovació una forma de vida. I això ho hem pogut comprovar veient la gestió d'infraestructures, grans infraestructures com l'aeroport, fins a la gestió del coneixement i la transferència de coneixement entre l'acadèmia, les universitats, les grans empreses i també les petites empreses. Va ser molt interessant veure també com les petites empreses eren capaces de servir-se d'aquesta innovació i al mateix temps de veure com tot el tema de la formació professional dual també contribuïa molt a aquesta tecnificació constant de la petita i mitjana empresa. Bé, Boston té una importància clau en el món de l'emprenedoria, en el món de la innovació, en el món de la universitat, i jo crec que el punt fonamental que vam aprendre quan vam estar allà és el lligam que hi ha entre la universitat i l'empresa. Allà hi ha grans universitats, hi ha l'MIT, hi ha Harvard, etc. S'atrau moltíssim talent i les empreses van a buscar aquest talent i aquest lligam que hi ha entre la búsqueda de talent per part de les empreses i la universitat fa que es creï un pol, diguem, d'innovació molt important, sobretot en l'àmbit mèdic, en l'àmbit sanitari, en l'àmbit de les laboratoris, etc. I això ho vam veure en molts aspectes. També una altra peça clau que jo crec que és molt important, que vam aprendre allà i que és una gran oportunitat, és la gestió aeroportuària que es fa de la infraestructura. Allà el port i l'aeroport són de gestió privada, són entitats públiques però de gestió privada, i hi ha una única governança. Això comporta que hi ha un gran lligam entre el que és el tràfic de passatgers i el tràfic de mercaderies, i tot es porta des d'un sol àmbit. Jo crec que aquestes dues peces són claus dintre del món de Boston i del que vam aprendre allà. En tercer lloc podríem dir que és l'àmbit de l'emprenedoria. En l'emprenedoria vàrem veure que l'MIT cada any dona a conèixer moltíssimes startups. Estem parlant de l'any 2009, o sigui que en aquella època jo crec que ja es veia la importància que tenia el creixement del nombre d'empreses petites, i això també és un aspecte que jo crec que el nostre país ha sabut d'alguna forma incorporar en el seu ecosistema.
primer viatge de FEMCAT va ser iniciàtic. Vam anar a Finlàndia i vam veure com un país que va patir una crisi molt profunda a principis dels anys 90 perquè se li va enfonsar el seu mercat principal, que era la Unió Soviètica, es va saber reinventar a base de la col·laboració públic-privada i després va reduir el seu pressupost públic dràsticament, però en canvi va invertir un 25% més en educació, innovació i internacionalització. Un dels exemples més clars de Finlàndia i de la seva reinvenció com a país va ser el sorgiment de Nokia. Nokia, que era una empresa que es dedicava a fabricar cables d'acer i electrònica de gran consum d'estàndard soviètic, va passar a ser, en pocs anys, el líder mundial de telefonia mòbil. Això va generar un nivell de riquesa importantíssim al país i alhora va desenvolupar de forma molt gran tot el tema de la recerca i el desenvolupament a Finlàndia, que va passar a ser aproximadament el 3,6% del seu PIB. També vam veure que això representava 2/3 parts de la inversió en recerca i desenvolupament a Finlàndia, el qual va ser fantàstic, per una banda, però per altra banda vam veure el risc de posar tots els ous a la mateixa cistella. Nokia va anar molt bé, fantàstic, però després va patir la crisi quan Nokia va tenir greus problemes. En canvi, Catalunya té una economia molt diversificada, amb una indústria potent, però de diferents sectors, el sector químic farmacèutic, el sector metal·lúrgic i automòbil, el sector agroalimentari i tota una sèrie de serveis, a més del turisme. Per tant, això permet que Catalunya tingui diferents potes sobre les quals se sustenta. El segon viatge que vàrem fer va ser a Hong Kong, on vàrem anar a veure a l'aeroport. Va passar de ser un aeroport petit al mig de la ciutat, molt complicat, a ampliar aquest aeroport sobre una illa al mig del mar, al qual havien guanyat terreny, el que ells en diuen reclamation. Va esdevenir l'aeroport més important d'Àsia i alhora el líder mundial de càrrega de mercaderies. També vam veure com planificar una infraestructura tan important com un aeroport a 20 anys vista i anar-lo revisant cada 5 anys. Això ens demostra la importància de tenir un aeroport connectat amb el món i de càrrega de mercaderies per a la indústria. Vam viatjar a Tel Aviv per conèixer la Startup Nation, que és un terme que va fer fortuna a partir de l'any 2009, arrel de la publicació d'un llibre amb aquest títol per referir-se a Israel i descriure el petit miracle que representa el fet que un país amb tan poca població hagi estat capaç de tenir un percentatge enorme d'empreses grans que surten del seu sistema d'emprenedoria i acaben sent unicorns empresarials que cotitzen, per exemple, al Nasdaq. Com en d'altres casos que havíem vist abans i que hem vist després, a Israel podem trobar un ecosistema gairebé perfecte d'emprenedoria on es vincula, el talent, les universitats, els centres d'excel·lència tècnica com el Technion, amb, en aquest cas, el capital i els mecanismes de conversió de les idees en projectes empresarials, molt vinculats, en el cas d'Israel, a aquests grans fons de capital risc que es van anar creant. I si hagués de destacar un parell de característiques específiques del model que vam veure allà, a mi em va sorprendre especialment l'aposta forta del govern ja des dels anys 90 per posar molts diners en aquest ecosistema d'emprenedoria, de creació de startups, i fer-ho, a més, amb un model de col·laboració público-privada molt intens, amb la confiança de posar aquests diners i coinvertir-los amb operadors privats de venture capital. I la segona cosa que és extraordinària és el nivell d'ambició dels projectes que es plantegen per part dels emprenedors, d'aquests investigadors que decideixen fer el pas cap a la creació d'empreses i, per tant, l'enorme impacte que aquests projectes tenen i la dimensió que agafen en cas de ser exitosos.